Bona tarda a tothom. Què tal, com esteu? Benvingudes i benvinguts a la inauguració del 9è Congrés EUGEO, la trobada de referència europea del món de la geografia. Aquesta és la primera vegada que la trobada es fa al sud d'Europa i, com us podeu imaginar, estem encantades que Barcelona hagi sigut la ciutat escollida per on passaran al llarg d'aquests tres dies, ja us aviso, molt intensos, les veus més reconegudes del panorama mundial de la geografia actual. Així que, abans de tirar endavant, permeteu-me dues coses. Primer, que em presenti, perquè estaré una estona aquí que em veureu. Jo sóc la periodista Clara Sánchez Castro Bonfill i faré de mestressa de cerimònies d'aquesta inauguració. I l'altra cosa que m'heu de permetre és que saludi de manera molt efusiva a les persones que avui ens acompanyeu, vingudes d'arreu d'Europa, i que us tenim repartides en tres espais per motius d'aforament. Això ens fa molt feliços, com us podeu imaginar. Us tenim a la Sala Prat de la Riba, on ens trobem ara mateix, a la Sala Pere Coromina, situada a la planta baixa, i també tenim una pantalla situada al pati. Per tant, tenim tres espais que des d'aquí ara mateix segueixen en remot aquesta inauguració. També aquest acte compta amb traducció simultània, amb interpretació en català, en castellà, en anglès i en francès, però els meus companys intèrprets em permetran que m'adreci, que saludi en tres idiomes ara mateix a les persones que ens acompanyeu. Welcome to Barcelona. We hope you will feel at home during these Congress days. Soyez les bienvenus à Barcelone. Nous espérons que vous serez ici comme chez vous. Y finalmente, bienvenidos a Barcelona, bienvenidos y bienvenidas. Afrontaremos grandes retos estos días y también grandes preguntas. ¿Sobre qué? Pues sobre nuestra condición actual, sobre cómo hemos llegado hasta aquí. Y buscaremos las respuestas en la geografía para nuestro futuro común, como dice muy bien el eslogan de este congreso. Bueno, y torno al català. Com diem a Catalunya, anem per feina. Espero que els intèrprets d'aquesta frase la puguin traduir molt bé. Anem per feina i escoltem les salutacions de benvinguda de les persones que ja ens acompanyen a la taula d'aquest escenari. Com bé sabeu, la Societat Catalana de Geografia és filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que ens acull a la seva seu magnífica. Jo sempre que entro aquí és com fer un viatge en el temps. Em sento molt ben acollida aquí. Per això la primera a prendre la paraula en aquest Congrés EUGEO Barcelona, el primer baix és Oriol Nelo, membre numerari de l'IEC i delegat de l'IEC a la Societat Catalana de Geografia. Endavant, l'escoltem. Moltes gràcies, honorable consellera, presidenta de l'Institut, monsieur le président d'EUGEO, madame la vicepresidenta de la Unió Geogràfica Internacional, president de la Societat Catalana de Geografia, dear colleagues, it is for me a great pleasure to welcome you to the opening ceremony of the EUGEO Congress. As you know, the Congress has been organized by the Catalan Society of Geography together with the Geography Department of the University of Barcelona. I am particularly pleased to inform you that the call has been very well received. It has been extremely successful with over 700 registrants from almost 50 different countries. So over the next few days, participants will present more than 800 contributions on a total of 100 panels. As we know, our Congress takes place in turbulent times, indeed. The environment crisis coincides with the worsening of social inequalities in many countries and also with the increase of geopolitical tensions. In this context, we are convinced that the contribution of geography, and specifically the contributions of this Congress, can play a crucial role when it comes to the understanding and explaining the present challenges and also to define the decisions that need to be taken to face them. Nous nous réunissons au siège de l'Institut d'études catalanes, l'Académie de la langue et les sciences catalanes. L'Institut a été fondé au début du XXe siècle, à une époque où l'autonomie politique et les perspectives de progrès social permettaient d'envisager, avec espérance, l'avenir de la Catalogne. La vérité, chers amis, est que l'Institut n'a pas une vie facile. Après quelques années d'activité brillante, à partir de 1939, la dictature du général Franco supprima le gouvernement autonome de la Catalogne et persécuta la culture et la langue catalane.
Dans ce contexte, l'Institut a perdu tout soutien institutionnel et a dû entrer dans une étape de presque clandestinité. Ce n'est que dans les années 70 qu'il a pu reprendre ses activités en toute normalité. Actuellement, l'Institut est une institution dynamique qui mène un grand nombre d'activités dans les domaines de la science et de la linguistique. Elle compte à près de 30 sociétés filiales, regroupant plus de 10 000 adhérents. La Sociedad Catalana de Geografía, organizadora de nuestro congreso, es una de estas sociedades filiales. Fundada en 1935, constituye el lugar de encuentro de los profesionales y los amantes de la geografía en Cataluña. La sociedad es miembro de UGEO desde hace cerca de 20 años y acaba de ser admitida como miembro correspondiente de la Unión Geográfica Internacional. Mantiene estrechos vínculos de colaboración con las universidades catalanas, como muestra el hecho de que el Congreso sea organizado con la Universidad de Barcelona, así como con las sociedades geográficas internacionales y, en particular, con las asociaciones geográficas del resto de España, de Europa y de América Latina. La sociedad publica desde inicios de los años 80 la revista Treballs de la Sociedad Catalana de Geografía, que acoge textos en catalán, castellano, inglés y cualquier otra lengua romana. I aquest de respecte, el de la llengua, serà precisament un dels trets definitoris del nostre congrés, en el qual hi haurà, com podeu comprovar, quatre llengües de treball: l'anglès, el francès, el castellà i el català. És la primera vegada que la nostra llengua tindrà aquest paper en un congrés de l'UGEO i això ens complau en gran manera. Estem segurs que ha de contribuir, que aquest fet ha de contribuir a consolidar i a difondre l'ús del català com a llengua científica en un període en què la nostra llengua, parlada, com sabem, per prop de 8 milions de persones, està exposada, com totes les llengües minoritzades, als embats de la globalització. Acabo. La celebració d'aquest congrés constitueix per l'Institut d'Estudis Catalans un gran motiu de satisfacció. És un honor i una responsabilitat acollir-vos entre nosaltres. Us desitjo que en els propers dies de feina intensa, ara ens ho deien, resultin profitosos i gaudiu de la vostra estada a la nostra ciutat de Barcelona. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Nelo. De fet, aquesta és una de les primícies d'aquest congrés, la primícia que vingui a Barcelona, la primícia de ser el primer on s'utilitzi la nostra llengua preciosa, la llengua catalana, però en tenim més, però les anirem dosificant al llarg d'aquesta inauguració. Des del 2004, la Societat Catalana de Geografia és membre d'UGEO, ens ho deia el doctor Nelo, l'Associació Europea de Societats de Geografia, que compta amb 27 països. L'objectiu és representar-los a nivell europeu i també coordinar i iniciar activitats conjuntes per avançar amb això, amb la investigació i també l'educació sobre la geografia a Europa i promoure la disciplina científica, l'assignatura escolar i també la pràctica professional de la geografia a tot el continent europeu. Així que el seu president, Zoltán Kovács, professor de geografia de la Universitat de Szeged, la tercera ciutat més gran d'Hongria i membre de l'Institut Geogràfic del Centre de Recerca d'Astronomia i Ciències de la Terra d'Hongria, avui no podia faltar a la seva cita a Barcelona. Endavant, l'escoltem. Thank you. Dear geographers, honored guests, dear friends, ladies and gentlemen, on behalf of the Executive Committee of EUGEO, the European Association of Geographical Societies, a very warm welcome to all of you to the 9th EUGEO Congress. Our last Congress in Prague in June 2021 was held in a hybrid format, so people both in person and online could join us. That was a great success, I think. Our Czech colleagues, our Czech friends did an enormous effort to organize that Congress and to safeguard the work. At that time, the number of registered participants reached 340, and one third of them showed up in Prague personally, in person, dressed online. So one third, two third. Despite, of course, all the travel restrictions and other problems, uncertainties. Now, today, according to the latest figures I got from Joachim, the number of registered participants is over
750, and the countries represented around 50. So we can surely say that this is the biggest, the largest LGO Congress ever in the history, in the last 26 years history of our organization. And this is completely face-to-face Congress, so there is no hybridity, fortunately, because personal interactions are more important than some messages all around the online sphere. As figures show, the interest of geographers of, and not only European, but also geographers outside Europe, goes beyond our preliminary expectations and promises a great Congress to be remembered. The location, Barcelona, is surely a guarantee for this, with the magnificent historic center, the Barri Gòtic, the always vibrant La Rambla, the colorful Parc Güell, and other masterpieces of Antoni Gaudí, along with many attractions all over the city, providing us an exciting place we can surely enjoy the next couple of days. LGO 2023 takes place in a period of tension, uncertainty, and warfare, both within and at the borders of Europe. However, these challenges also offer us geographers the opportunity to think about future solutions. And the motto of the present Congress, as you know, geography for our common future, implies that we geographers have great opportunities to say something about our current conditions, how we got here, and the directions for research to secure a more cohesive and sustainable Europe in the future. I sincerely hope this Congress will shed light on some of these challenges and the possible answers. I think this could be a good starting point for the success of this Congress, in addition to the carefully structured paper and poster sessions, field trips, and social events during the 3 days ahead. I hope you will enjoy your stay in Barcelona and you return home with new inspirations, new ideas, maybe new concepts, new plans for projects, papers, other collaborations, and of course, new friends. I am convinced that we will long remember the Barcelona LGO Congress. Finally, I would like to thank the local organizers, representatives of the Catalan Geographical Society, the University of Barcelona, and the Institute for Catalan Studies, who have been working hard to make the 9th LGO Congress possible. And I wish you all a very pleasant Congress in this beautiful city. Thank you for attending. El president d'EUGIO per aquesta càlida benvinguda a Barcelona. La darrera en adreçar-nos unes paraules de benvinguda serà Nathalie Lemarchand. Ell és primera vicepresidenta de la Unió Geogràfica Internacional, la UGI, la institució de referència mundial i de la qual en forma part també la Societat Catalana de Geografia. Ell és professora de Geografia de la Université de Paris 8 de Vincent Saint-Denis i va ser també vicepresidenta del comitè organitzador del Congrés Internacional de Geografia, que va ser el del centenari de la UGI, que va tenir lloc el juliol de l'any 22 a París. Professeur Lemarchand, vous avez la parole. Gràcies. Monsieur le Président du Comité d'organisation du Congrès EGO 2023, Madame la Présidente de l'Institut d'études catalanes, Monsieur le Président de la Société catalane de géographie, Monsieur le Président de EGO, distinguées personnalités qui honorent de leur présence l'ouverture de ce congrès, chers et chers collègues, chers et chers amis de la géographie, Mesdames et Messieurs, en nom de la Unia Geographica Internationale, vull agrair la vostra acollida a motiu del Congrés EUGEO 2023. Je vous prie de m'excuser pour mon mauvais accent et je vais poursuivre mon propos en français. C'est un immense privilège pour moi, en tant que première vice-présidente de l'Union géographique internationale, de m'adresser à vous lors de cette cérémonie d'ouverture. L'Union géographique internationale et EGO
ont en commun la promotion de la géographie et un fort contingent de géographes européens, dont je fais partie. Le thème du colloque, la géographie au service de notre avenir commun, souligne combien, par la diversité des sujets, des approches et des méthodes, nous, géographes, sommes incontournables pour mieux appréhender les défis du XXIe siècle, afin de construire un avenir commun, européen et plus largement global. Je pense que vous serez d'accord avec moi pour dire que la complexité en Europe est un fait historique et géographique. Rassemblant principalement les géographes européens, EGO est une des meilleures plateformes qui soit pour en discuter, voire s'y confronter. C'est parce que la géographie saisit la complexité des situations, des enjeux, qu'elle est majeure pour favoriser cet avenir commun. En effet, par sa nature transverse, combinant la dimension physique et naturelle et la dimension sociale et culturelle, elle permet de déconstruire la complexité. Cette complexité qui favorise les tentatives paradoxales pour résoudre les crises environnementales, économiques et avec elles les crises sociales et politiques. Nous, géographes, en s'appuyant sur la globalité d'un territoire, apportons les clés de la compréhension de cette complexité. La connaissance qu'apporte la géographie pour bâtir cet avenir commun s'appuie sur la connaissance fine qu'ont les géographes des territoires, que nous saisissons parce que nous sommes aussi des géographes du lieu, du milieu, comme du global, utilisant le jeu des échelles comme celui de la comparaison. Celle-ci, se nourrissant de la diversité des situations, de l'ici et de l'ailleurs, source de connaissances qui favorise l'enrichissement scientifique. À l'heure de l'Anthropocène, alors que les défis à relever deviennent quotidiens, la géographie apporte de comprendre la diversité des sociétés, des schémas sociétaux et favorise de travailler en collaboration au-delà des différences pour bâtir un avenir commun. Face à ces défis, je crois qu'il est toujours plus important pour nous géographes de coopérer et d'échanger. Cette coopération, cet échange, nous l'appliquons aussi en travaillant avec d'autres sciences, d'autres disciplines, dans l'interdisciplinarité. Lorsque l'Union géographique internationale participe, par exemple, comme membre à des conseils internationaux tels que l'International Science Council ou bien le Conseil international de la philosophie et des sciences humaines. Nous partageons aussi cet apport de la discipline lorsque nous participons à des commissions, des groupes de travail, que ce soit aux Nations Unies ou encore dans le groupe intergouvernemental d'experts sur l'évolution du climat, le GIEC en français. Nous le partageons, bien sûr, à l'échelle locale et régionale, en travaillant avec les acteurs locaux et plus largement dans le cadre de nos enquêtes avec la société civile, associations, citoyens, dans une géographie en action. Une relation science-société. C'est aussi ce que nous partageons en étant nous-mêmes acteurs, professionnels, dans les administrations publiques ou les entreprises privées. Enfin, la géographie, c'est aussi une merveilleuse découverte du monde que l'éducation géographique offre aux scolaires. Chers et chers collègues, félicitations à l'équipe d'organisation du comité d'organisation. Et merci à l'Institut d'études catalanes, au département d'histoire et de géographie de l'Université de Barcelone, ainsi qu'à l'université elle-même. Vous nous offrez un cadre magnifique pour tenir ce congrès. À tous et toutes, bon congrès. Merci. Moltes gràcies. Continuem, per cert, que no em vull oblidar de convidar-vos a compartir tot el que està passant avui aquí a través de les xarxes socials, perquè sabeu que el que no compartim a xarxes pràcticament avui dia podem dir que no existeix. Us convido a partir d'aquest moment a compartir-ho a xarxes a través del nostre hashtag, que és EUGEOBCN23, tal com us dic, com l'adreça,
però sense el poneu. EUGEO, BCN, 23 fotografies, vídeos, reflexions, les anirem recollint també al llarg del congrés. I ara és un bon moment per fer una piulada, un post a l'Instagram o a LinkedIn, perquè un cop fetes les salutacions inicials, ara presentarem el congrés EUGEO 2023. Primer de tot escoltarem a Rafael Jiménez Capdevila, president de la Societat Catalana de Geografia, que ens explicarà els aspectes més qualitatius d'aquest congrés. Endavant. Honorable consellera, excel·lentíssima presidenta, rector magnífic, il·lustríssim diputat, vicepresidenta primera de la Unió Geogràfica Internacional, president d'EUGEO, delegat de l'Institut davant de la Societat Catalana de Geografia. Avui acollim el congrés amb més participació dels que fins ara ha impulsat EUGEO i també el Congrés Internacional de Geografia amb més participació dels que fins ara s'han organitzat a Catalunya. És un gran honor i responsabilitat per a la Societat Catalana de Geografia i per això agraeixo al Comitè Executiu d'EUGEO que hi hagi confiat. Aquest nou Congrés d'EUGEO acull sessions i comunicacions per presentar la recerca en geografia arreu d'Europa sobre una àmplia varietat de temes que conformen els reptes a què s'enfronta avui la humanitat i el planeta que comparteix. La taxonomia dels grups humans en estat-nació, on s'intercanvien i es confonen els conceptes d'estat, de nació, de llengua i cultura, és una eina útil per analitzar l'espai terrestre, però també amaga les realitats que no encaixen en aquests marcs. La geografia ha conreat abastament aquesta visió i ha contribuït a difondre-la, fins i tot en la constitució de l'entitat mundial que vetlla pels seus interessos, la Unió Geogràfica Internacional, el 1922, es decidí que en formessin part comitès nacionals, és a dir, d'estats, i no pas les societats geogràfiques. Enguany, però, la Societat Catalana de Geografia ha trencat parcialment aquesta exigència i ha estat admesa a la Unió Geogràfica Internacional com a corresponding member. Aprofito per agrair públicament al Comitè Executiu de la Unió Geogràfica Internacional, avui representat per la vicepresidenta primera i un dels vicepresidents, la comprensió envers la nostra reivindicació i interès. Val a dir que EUGEO, l'estructura europea creada el 1994, admet com a membres les associacions i societats geogràfiques. Per això, la Societat Catalana de Geografia és membre de ple dret des del 2004. La geografia com a ciència ha d'estar oberta a totes les realitats i no limitar-se a certificar el que la visió estatocèntrica imposa. Necessàriament, portar un congrés de geografia d'abast europeu a Catalunya ha de tenir en compte aquesta obertura. Per això també he procurat que el Congrés sigui plurilingüe, facilitant l'expressió en la nostra llengua catalana i també amb les nostres veïnes, el castellà i el francès, a més de l'anglès com a llengua franca. La singularitat de la Societat Catalana de Geografia rau en el fet que abasta un domini lingüístic sense coincidir amb un territori polític o administratiu. Deu ser per això que encara no apareix a la llista de les societats geogràfiques del món que la Societat de Geografia publica al seu web, però sí que té una entrada a l'Enciclopèdia Internacional de Geografia de l'American Association of Geographers. Organitzar un congrés presencial en plena crisi climàtica representa un repte ètic de primera magnitud, i més per a un col·lectiu sensibilitzat com és el de la geografia. Certament venim d'una pandèmia que de sobte va limitar els moviments de les persones. Quan s'ha pogut recuperar la llibertat per viatjar, ens hi hem abocat i els fluxos turístics tornen a batre rècords quantitatius. Això no obstant, no hem considerat oportú fer un congrés híbrid amb una part de l'assistència presencial i l'altra connectada a distància perquè hem volgut recuperar la trobada presencial. Això sí, potser per darrera vegada. Per això hem considerat rellevant, a més de les sessions acadèmiques, organitzar activitats extracongressuals, algunes de les quals encara disposen de places i és possible inscriure-s'hi. Us animem, doncs, a acostar-vos al secretariat del Congrés per fer les darreres inscripcions. Per acabar, uns agraïments institucionals.
a l'Ajuntament de Barcelona per l'atorgament d'una subvenció per a l'organització del Congrés, a la Universitat de Barcelona per la seva corresponsabilització a través del Departament de Geografia de l'organització del Congrés i de la Facultat de Geografia i Història per la cessió dels locals i per la concessió d'un ajut econòmic destinat a beques per a estudiants i investigadors novells. A UGEO, que també ens ha aportat un ajut per a becar estudiants i investigadors novells. A la Diputació de Barcelona per la col·laboració de llarga durada en les activitats de la societat. A la Generalitat de Catalunya pel suport rebut, especialment des de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i també des de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. I, evidentment, a l'Institut d'Estudis Catalans, la nostra casa, en particular a la secció de Filosofia i Ciències Socials, pel seu suport administratiu, acadèmic i anímic que aporta a la Societat Catalana de Geografia. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. A mi, en Rafael Jiménez m'ha deixat una mica preocupada quan ha dit que potser seria l'última vegada que podríem fer un congrés presencial. Esperem que no, no? Perquè hem conegut després de la pandèmia aquest nou valor de la presencialitat que apreciem moltíssim en aquest congrés. De fet, parlem d'aquest rècord d'assistència i esperem que no es compleixi aquest vaticini, que puguem continuar amb aquesta presencialitat a la qual donem molt de valor. Aquest és un congrés, i ho han comentat diverses vegades, és un congrés de primícies i de rècords. I han fet algun spoiler aquí amb alguna xifra que s'ha donat, però les dades totes del full de ruta d'aquest congrés les té Joaquim Farguell, que és president del comitè organitzador del congrés, UGEO Barcelona, professor de Geografia de la Universitat de Barcelona i vocal de la Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia. Per tant, l'escoltem amb molta atenció. Moltes gràcies. Doncs jo, en nom del comitè organitzador, vull donar la benvinguda a Barcelona a tots els participants del Congrés. La veritat és que organitzar un esdeveniment d'aquesta magnitud és un gran repte que comporta doncs, molta responsabilitat. És per això que cal comptar amb un equip proper, compacte i ben avingut, ja que aquesta és la millor forma perquè el resultat sigui satisfactori. Aquest és l'equip que ha conformat el comitè organitzador i al qual agraeixo tot el seu suport i tota la seva dedicació durant tots aquests mesos de preparació d'aquest congrés. De fet, el congrés comença avui, però la feina va començar fa 2 anys, amb la qual cosa hem treballat intensament, amb il·lusió i amb moltes ganes, i no puc amagar que també hi ha hagut moments de bogeria i desesperació, però això ho guardarem com anècdotes finals. El 9è congrés d'UGEO l'inaugurem amb grans expectatives, atès que les xifres que l'acompanyen són importants. Pel que fa a participants, quan redactava aquestes línies, comptàvem amb 755 inscrits. A hores d'ara hem superat aquest valor, estem per sobre dels 760 inscrits. Avui mateix hem tingut inscripcions directes al Congrés. Tots aquests inscrits es distribuiran entre 120 sessions programades durant els 3 dies i mig que dura aquest Congrés i que en total sumen aproximadament unes 852 presentacions programades. Volem destacar també que hem aconseguit proporcionar, tal com deia ara el Rafael, fins a 33 beques, que garanteix una presència dels joves investigadors i d'investigadors en formació. I que també hem pogut comptar amb 45 voluntaris, majoritàriament estudiants de grau de geografia, estudiants de màster i doctorants. I també socis de la pròpia Societat Catalana de Geografia que ens ajudaran i vetllaran perquè el Congrés es desenvolupi amb normalitat i que des d'aquí els agraeixo la seva implicació. Les temàtiques d'aquestes sessions són tan àmplies com ho és la geografia i estan relacionades amb els grans reptes amb què s'enfronta la humanitat durant aquest segle, com poden ser, entre d'altres, el canvi climàtic, els incendis forestals i la seva gestió, la disponibilitat de recursos hídrics, la vulnerabilitat de la societat davant dels riscos naturals i també altres aspectes, com per exemple el repte del creixement demogràfic, les diferents problemàtiques de les àrees rurals, la planificació i ordenació del territori, el creixement de les àrees urbanes, les ciutats i el repte de la mobilitat, el fenomen del turisme i les tendències futures, la docència en la geografia, que també s'implica, també es discutirà en aquest congrés, i com no, la recerca en cartografia. La Universitat de Barcelona, a través de la Facultat de Geografia i Història, aporta les 14 aules que podem, per poder dur a terme totes les presentacions previstes durant aquests dies de congrés. I hem volgut concentrar tots els participants en el mateix edifici per fomentar el diàleg i les relacions personals.
Finalment, la procedència geogràfica dels assistents és un tema que als geògrafs ens interessa molt i ens agrada molt saber aquestes coses, i cal dir que els participants provenen de fins a 47 països, dels quals la majoria són europeus. Europa està molt ben representada amb participants de pràcticament tots els països, però també cal destacar l'esforç que fan participants procedents de països tan llunyans com països asiàtics com la Xina, com el Japó, països nord-americans i països llatinoamericans. Agraïm moltíssim l'interès i la presència de tots els participants, perquè en el fons ells són els protagonistes del Congrés i són els que creen el Congrés. Esperem que aquest Congrés sigui un lloc d'intercanvi d'idees, bressol de futures col·laboracions i de projectes, i sempre enfocats de cara a la millora del nostre món i del nostre futur en comú. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots cinc per acompanyar-nos en aquesta benvinguda. Podeu tornar al vostre lloc a la platea de la sala, perquè ara dedicarem els propers minuts a parlar d'aquest llibre que el teniu tots a la vostra bossa, que es diu Insights into the New Geography of Catalonia. Poden marxar tots, menys el doctor Nelo, que ja havíem pactat que es quedaria aquí, perquè ell és un dels implicats directament en aquest volum que ha estat distribuït, com us deia, a tots els congressistes i encarregat expressament. I en parlarem també amb el doctor Nelo i amb el doctor Valerià Paul, que ja ens pot acompanyar també, ja el tenim aquí, i jo em trasllado per estar al seu costat. Ara sí, ja està bé. La vida és moviment. Ens hem d'anar traslladant perquè, si no, en el faristol queda molt lluny. I ara el que farem amb ells dos és conversar una mica sobre aquest llibre, que si el voleu el teniu, com us deia, a les vostres bosses. Deixeu-me que us presenti de manera molt breu els dos protagonistes que ara tenim en aquesta taula. Valerià Paul, professor de Geografia de la Universitat de Santiago de Compostela, membre corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans, vocal de la Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia i editor en cap de la revista Treballs de la Societat Catalana de Geografia. Valerià Paul és un dels autors d'aquest llibre, hi ha algun article seu aquí, i Oriol Nelo, us recordem que és professor de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona, membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans i delegat de l'Institut a la Societat Catalana de Geografia. I Oriol Nelo s'ha ocupat d'escriure l'epíleg d'aquest llibre que ara us presentem, Insights into the New Geography of Catalonia. Comencem pel doctor Paul. Benvingut, per cert, que jo ja he anat directament, benvingut en aquesta jornada inaugural del Congrés UGEO. Comencem preguntant quins són els propòsits de la Societat Catalana de Geografia en publicar aquest llibre, que ja hem dit que això està fet expressament pel Congrés, i quins són els continguts principals que hi trobarem. Bona tarda, moltes gràcies per aquest moment en què podem parlar del llibre. M'estalviaré totes les salutacions per tal d'anar per feina, però bàsicament voldria subratllar que aquest llibre neix d'una voluntat, molt íntima per part de la Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia de reflectir que nosaltres som parlants d'una llengua minoritzada i que, com a tal, doncs formem part d'una comunitat nacional que és una minoria nacional i que la geografia que fem és una geografia única, és una geografia particular, és una geografia que té un accent concret i que volem expressar a la resta de col·legues geògrafs d'Europa. D'aquesta manera, entenem que participem del que Haraway va resumir com el creixement situat. És a dir, que nosaltres partim de la nostra realitat per expressar el món. La nostra llengua és una forma de ser el món, ni millor ni pitjor, però és una forma de ser el món, i quan nosaltres fem geografia d'una determinada manera. I pensem que la millor manera que tenim d'expressar això a la resta dels nostres col·legues europeus és precisament a través d'un llibre. Per tant, el nostre objectiu és expressar la nostra tradició, és expressar la perspectiva que tenim com a geògrafs, i a partir d'aquí hem dissenyat un llibre senzill, breu, perquè som conscients que no té molt de sentit que cadascú de vosaltres torni a casa seva amb un llibre que ocupi 500 pàgines, possiblement no tindreu temps de llegir-lo, i per tant el que hem intentat és que fos breu i molt gràfic. En aquest sentit tenim tres grans objectius que es corresponen més o menys amb els apartats que hi ha dins del llibre. El primer és reflectir que tenim una tradició geogràfica que s'ha reflectit, per exemple,
en les geografies regionals, és a dir, en una manera d'expressar la geografia a través de les monografies, en què hi ha una genealogia molt llarga en geografia. Tenim geografies de Catalunya des de fa molt de temps. I la darrera, que es va publicar el 2021, està aquí resumida. Està resumida i expressada de dues maneres. Una, a través de la introducció, que està traduïda aquí a l'anglès, i a més, a través d'una selecció de mapes. La geografia de Catalunya, que es va publicar el 2021, la nova geografia de Catalunya post-Covid, és una geografia que és molt rica en cartografia. Es va fer un esforç molt fort en cartografia i aquí tenim una selecció dels mapes. Per tant, aquí podeu gaudir tant d'una selecció de mapes traduïts de l'anglès com també de la introducció del llibre. Estan aquí els autors i els coordinadors d'aquest llibre, per tant, doncs, agrair-los també la deferència que han tingut de participar, d'acceptar que es traduïssin els mapes i que es traduïssin també els continguts, no? La introducció. En segon lloc, aquí hi ha reflectit un tema molt fonamental en el nostre cas, que és la història de la geografia catalana. La història de la geografia catalana és una història particular, una història problemàtica, una història conflictiva, una història plena de silencis, i és una història que volem reflectir. I el 2021 també, precisament, es va publicar una història de la Societat Catalana de Geografia. I aquí el que estem fent és, aquí veig el seu coordinador, el que estem fent és reflectir aquesta història amb un resum aquí. Per tant, tenim una nova geografia que forma part d'aquesta seqüència de geografies de Catalunya que hi ha hagut des de fa més d'un segle. També tenim un resum de la institució principal que aglutina, que intenta ser el lloc de trobada dels geògrafs i les geògrafes catalanes i catalans. I en tercer lloc, hi ha un modest balanç del que és els estudis geogràfics catalans. Després en parlaré una mica més, però bàsicament és el que reflecteix el capítol 3, el que intentem és explicar què està fent en aquests moments la geografia catalana. Òbviament, tota síntesi, tota explicació d'aquesta naturalesa sempre és arriscada, perquè evidentment no pots reflectir-ho absolutament tot, que és en aquest cas doncs, el capítol que estàvem parlant que m'he encarregat. En definitiva, estem intentant reunir aquí moltes coses, molt breument, per tal que siguin conegudes, per tant que siguin en altaveu de saber qui som i com ens expressem, no només amb la nostra llengua, sinó també amb la nostra manera particular de fer geografia. Jo pensava a Catalunya, que on el menjar és cultura, en aquest nostre país, si ho traduíssim en el llenguatge culinari, jo diria que aquest llibre és un tastet, que això també no, és molt nostre. Seria un llibre de tastets en el qual, de manera calidoscòpica, ens passegem per tota aquesta nostra geografia. Professor Nelo, el llibre també té l'objectiu de donar-nos a conèixer, és a dir, d'explicar qui és, què fa la Societat Catalana de Geografia. S'expliquen coses del passat, però també del present i del futur. Què en podem dir d'aquesta part? Efectivament, la Societat Catalana de Geografia, com dèiem, és una de les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans. No? De fet, és una de les més antigues, va ser fundada l'any 1935. De fet, la geografia, ara no anem de fer pas una història, però la geografia a Catalunya té antecedents força més antics. I de bon inici es caracteritza per un tret molt, molt rellevant, que és la seva obertura. Us podria pensar, és cert que hi ha una part en el naixement de la disciplina, sobretot vinculada al moviment nacionalista, les excursions científiques, etc. Però també hi ha, per exemple, l'influx molt important a través del moviment anarquista del pensament d'un geògraf tan important com Eliseo Reclís i encara d'altres. La Societat Catalana de Geografia va ser fundada l'any 1935 en un període en què precisament l'influx principal era un altre, era el de la geografia regional francesa. Personatges com Max Sorre, com Raoul Blanchard, van tenir una influència decisiva en aquest període. I és aquest el primer moment de les activitats de la societat. Personatges com Pau Vila, Miquel Santaló, Pere Blasi i tants altres. I que, com ens deia en Valerià ara fa un moment, doncs inicien, i no, això no ens sorprendrà pas com a geògrafs, una línia que mira de seguir aquella que havia estat la línia de Paul Vidal de la Blache amb el tabló de geografia de la France. No? Anem a fer un conjunt de monografies comarcals que, quan el tinguem completat, ens explicaran la geografia del nostre país. I així inicien en els anys 20, en els anys 30, s'hi posen. Això té un moment d'esplendor i, dissortadament, com dèiem ara fa poc, no? La Guerra Civil ho trunca.
La majoria d'aquests exponents, que a més estaven molt implicats amb la lluita per la democràcia i amb la república i amb l'autogovern de Catalunya, han de marxar a l'exili. Pau Vila se'n va a Colòmbia i després a Venezuela, Santaló se'n va a Mèxic, i així podríem anar dient, Gonçal de Reparà se'n va al Perú, on per cert tots i cada un tenen una importància molt, molt rellevant en el desenvolupament de les escoles geogràfiques d'aquests països, no? I per tant, durant un període d'una vintena d'anys hi ha com una aturada molt important de les activitats de la societat. Es podrà reprendre a partir d'inicis dels anys 60 i és llavors quan es reprèn de nou aquest intent de compilar una geografia regional a Catalunya. És la famosa geografia de Catalunya de l'editorial EDOS, que es culminarà a mitjans dels anys 70. I ara fixis que és una cosa curiosa, just en aquest moment en què es culmina això, aquesta corrent geogràfica comença a decaure. I per què comencen a arribar els influxos de les noves geografies, de la geografia teorètica quantitativa, de la geografia radical, etc., etc., no? La Societat Catalana de Geografia reflecteix tota aquesta evolució i precisament en aquesta darrera etapa, que és ja la seva etapa de normalitat, els darrers 40 anys, doncs ha estat el ressò d'aquestes noves geografies, no? En l'actualitat és una entitat molt dinàmica, té prop de 500 associats publica els treballs de la Societat Catalana de Geografia, de la qual en Valerià Paul és el principal responsable, i aquesta és, amb una síntesi segurament massa apretada, els principals avatars de la seva història. Home, Déu-n'hi-do, eh? Bé, no? Perquè, és clar, sintetitzar no és fàcil, eh? I aquí hem fet una síntesi que gairebé no és un tuit, però es podria resumir amb uns quants tuits. Professor Paul, vostè afirma que els temes que tracta la geografia a Catalunya, però també a Europa, estan condicionats per les crisis que travessem. Quins són aquests temes? Clar, parlar de crisis és una hipòtesi, en el sentit de dir que com organitzar tot el que es fa en geografia actualment. Doncs una manera que vam trobar d'organitzar quan vam organitzar aquest text és parlar de crisis. No som els únics. L'Oriol Nelo, a la pila de la geografia del 2021, dirigida per en Jesús Burgueño, no deia crisi, però deia desafiament, deia repte, no? Que és com potser un eufemisme, si se'm permet, per acabar dient alguna cosa que és prou similar. Els propis Burgueño i Oliveres, a la introducció, que està aquí traduïda a l'anglès, com us deia, també parlen de crisis, ells en distingeixen 5. Nosaltres hem distingit 4, dues molt de cronològiques, unes altres dues que potser ho són menys. I les referiré molt breument, perquè són la forma de reflectir precisament on som i què s'està fent en geografia a Catalunya. L'influx de la crisi del 2008, míticament representat, no?, a la caiguda de Lehman Brothers el 15 de setembre de 2008 i les seves conseqüències, és una llarga ombra que encara dura, perquè encara hi ha molts geògrafs catalans treballant temes que estan relacionats de forma directa o de forma indirecta amb aquesta crisi. L'aspecte segurament més clar d'aquesta crisi van ser els desnonaments. Segurament els desnonaments van ser la imatge d'aquella època, però segueixen presents i hi ha molts geògrafs catalans que segueixen treballant en desnonaments, desigualtats, barris, segregació, problemes de cohesió territorial, també cohesió social, però cohesió territorial, gentrificació, la nova onada de gentrificació que pot estar havent-hi, no? I aquí precisament veig una autora que s'ha significat en aquesta qüestió, i precisament una de les qüestions és saber quan es pot parlar que comença la gentrificació, si comença potser relacionada amb la crisi de 2008, quan determinats fons fan compres massives de béns immobiliaris i per tant s'instal·len i són els que després d'alguna manera inciten a la gentrificació que patim potser de forma molt crua a la darrera dècada. Tot això està relacionat directe o indirectament amb la crisi del 2008. La següent crisi, que de fet és el títol del llibre que es va publicar el 2021, és la Covid. I la Covid, si em permeteu, provoca almenys dues grans conseqüències territorials que en geografia s'han tractat moltíssim. Una és l'impacte demogràfic. I l'impacte demogràfic és una qüestió que està molt treballada i que, a més, en geografia catalana hi ha molta tradició d'estudiar. A Catalunya vam tenir una xifra mítica, que van ser els 6 milions dels anys 80, no, del primer autogovern de la Generalitat reinstaurada a finals dels anys 70, i aquesta imatge, no, la imatge dels 6 milions, és una imatge que ens va marcar una generació. En aquests moments sembla que estem a les portes dels 8 milions, de fet sembla que s'assoliran aquest any. Per tant,
en contra de les profecies que s'han vingut dient sobre que Catalunya anava a perdre població, que això és una cosa que s'ha sostingut molt, jo recordo encara les meves classes de geografia amb els meus professors dient-me que Catalunya anirà cap avall de població, doncs s'ha incrementat la població de Catalunya en 2 milions, que es diu aviat, els darrers anys. Precisament una de les qüestions ha estat veure fins a quin punt la Covid-19 ha impactat o no en aquesta qüestió. I alhora, si abans parlava de gentrificació, si abans parlava de desigualtat urbana, si abans parlava de desnonaments, la qüestió de la ruralitat. La ruralitat s'ha ressignificat amb la Covid, valorem ara més espais de baixa densitat, s'ha produït un moviment de població de gent que vivia a ciutats i ha decidit anar-se'n a viure al camp, amb una excepció molt general i molt, diguem-ne, desconflictiva, però en veritat molt conflictiva. Tercer tema, i gens còmode per la geografia, la crisi catalana, l'anomenada crisi catalana. I sabem que no és gens còmode per la geografia perquè en geografia catalana se n'ha parlat molt poc. Els geògrafs catalans, en general, hem passat de puntetes pel costat i com si no ens toqués. És més, en general, és interessant, n'han parlat molt més els historiadors, n'han parlat molt més els politòlegs, n'han parlat els sociòlegs, però el geògraf sembla que no ens toqués. La pregunta seria per què, perdona, però em surt. M'he de posar ara amb això? No. És complicat, és complicat. Segurament hi ha raons molt de fons, però... És complicat. Hi ha raons molt de fons, però la qüestió és que segurament els geògrafs, ni que sigui de forma inconscient, estem molt presos, no? I crec que aquí hi ha l'autor en aquest congrés, del que seria la trampa territorial. Al final, quan hi ha uns límits i quan hi ha uns mapes, ens els creiem i és molt difícil a vegades sortir d'aquest marc mental perquè ens preconfigura la percepció. I els geògrafs participem especialment d'això, entre altres raons perquè ens dediquem a fer mapes i per tant contínuament estem dibuixant línies i ens les creiem. Sigui com vulgui, que això és una explicació psicològico-geogràfica. Però està bé aquesta explicació. Sí, bé, podria ser. La qüestió és que la crisi catalana, no? La crisi geopolítica, el fet que hi ha hagut un procés d'intent d'independència, òbviament no assolit als anys 2010, doncs és una qüestió central, que és una qüestió que la geografia catalana, insisteixo, hi ha reflexionat poc, hi ha algunes persones que s'hi han dedicat, però és una qüestió molt central i que està aquí, i que ha estat aquí, no sé si encara està, però en tot cas ha estat aquí i ha estat molt significativa aquests anys. I la quarta crisi és una crisi global, que és una crisi ambiental. És una crisi que té manifestacions molt poderoses i molt potents. De fet, ahir mateix, a les cases d'Alcanar, va haver-hi, crec que un reflex més de que hi ha canvis. Ahir sentia, no? És que abans les inundacions eren al nord de Catalunya, ara sembla que són al sud. D'acord? Estan havent-hi canvis. Això està canviant i, òbviament, hi ha moltes implicacions. Implicacions urbanístiques, implicacions paisatgístiques, implicacions en termes d'estudi de canvi climàtic, implicacions en la criosfera, implicacions en els glacials que ens quedaven, perquè ja no els tenim, nits tòrrides, sequera. La portada del llibre és una imatge de la sequera, que és una de les qüestions que més marca en aquests moments la geografia de Catalunya. I tot això fa que ens estiguem dedicant a això. No només d'una manera de registrar, sinó també intentar proposar en aquest model, intentar proposar en aquest escenari en què estem inserits. Per exemple, els canvis en el paisatge i els macroincendis, que és una qüestió molt central. Per exemple, el necessari canvi de model energètic i la recepció dels fons Next Generation i com està impactant aquí a Catalunya i també als territoris veïns, perquè indirectament impacta Catalunya, en formes, temes controvertits tenint davant l'honorable consellera, de línies d'alta tensió, etc., macrocentrals, energia eòlica, són qüestions que estan al territori català i que la geografia catalana està treballant amb perspectives diferents, recollint en moltes ocasions amb una perspectiva crítica. Per tant, d'alguna manera, les quatre crisis són el paraigües a través del qual podem estructurar quines són les lectures geogràfiques actuals. Déu-n'hi-do, eh? Quantes coses ens diuen, eh? En poques paraules. Ens queda poc temps, doctor Nelo, però encara ens queda temps per una altra pregunta i per una de final, que la farem molt ràpidament. La Societat Catalana de Geografia és una entitat científica, però els estudis acadèmics en geografia a Catalunya tenen lloc a les universitats. Quins són els principals trets i aportacions de la geografia universitària a Catalunya en els territoris de parla catalana? Això en 2 minuts. Com ho veu?
En dos minuts difícil. Molt ràpidament. De fet, hi ha 9 universitats en el domini lingüístic català on s'ensenya, on es donen graus de geografia. No? 5 són dins de la Catalunya estricta, no? La Universitat de Barcelona, l'Autònoma, la Universitat de Lleida, la Universitat de Girona i la Universitat Rovira i Virgili. I després n'hi ha unes altres 4, que són 2 al País Valencià, la Universitat de València, la Universitat d'Alacant, la Universitat de les Illes Balears i la Universitat de Perpinyà. Encara hi podríem afegir la Universitat de Sàsseri, que té una facultat d'arquitectura a la ciutat de l'Alguer, però si les llicenciatures que s'hi donen són d'ordenació del territori, per cert, d'arquitectura i ordenació del territori, però no estrictament geogràfiques. En els departaments de geografia d'aquestes universitats són departaments prou importants i ensenyen uns 300 professors en total. Dissortadament, només un 30% d'aquest personal docent són dones. I això és un tret preocupant. Com també és un tret preocupant que la creixent masculinització del nostre alumnat, que és un tema que la geografia catalana hi està preocupada. Abans de la pandèmia, aquestes universitats en el seu conjunt graduaven una mica més de 200 estudiants a l'any. Aquest nombre ha disminuït darrerament, però això deu ser segurament també els efectes de la pandèmia. Les universitats més grans són la de València, la de Barcelona, la de l'Autònoma, i ofereixen, a part dels estudis de grau, estudis de postgrau, alguns molt importants. No sé, només per citar-ne un, els estudis de doctorat a la meva universitat, els del doctorat en geografia, tenen més de 70 inscrits, dels quals 2/3 venen de l'estranger, corresponent amb aquesta voluntat d'obertura que dèiem. I finalment, en el conjunt dels departaments de geografia, una 50ena de grups de recerca, s'hi produeixen diverses publicacions en català, en castellà, en anglès, algunes de les quals molt, molt rellevants en l'àmbit català, en l'àmbit ibèric, en l'àmbit internacional. Els quadernos de geografia de la Universitat de València, per exemple, tenen més de mig segle d'existència. Els documents d'anàlisi geogràfica que va iniciar la doctora García Ramón es van fundar l'any 82. Investigacions geogràfiques de la Universitat d'Alacant també són dels anys 80. Els treballs de la Societat Catalana de Geografia també dels anys 80. I després hi ha la sèrie Escripta Nova, que és la sèrie que va iniciar el doctor Horacio Capel a la Universitat de Barcelona, que és l'hereva d'aquella sèrie benemèrita dels Escripta de geocrítica, que ja va arrencar dels anys 70. Aquest és, no sé si en 2 minuts o en 2 minuts i mig, un resum del que seria la realitat de la geografia acadèmica. A mi m'ha preocupat que em digui que han disminuït les dones que s'interessen per la geografia. Sí. Crec que donar la xifra del 30%, no? Sí. Potser és brina. El 30% en el professorat, i aproximadament no es correspon això mateix també en l'alumnat. En l'alumnat, sí, no? Potser sí. Intentar esbrinar, no? El perquè de tot plegat, és perquè les dones hem de ser a tot arreu, no? Per donar la nostra perspectiva, no? I a més en un tema que com després d'escoltar aquesta entrevista tan important, no? I per un país com és la geografia. A mi m'agradaria, per acabar, que tant el doctor Pou com el doctor Nelo fessin una mirada de quines són les seves expectatives en aquest congrés. Sentíem fa una estona la vicepresidenta de la UGI dir que aquest congrés UGI a Barcelona havia de servir per col·laborar i per fer xarxa. Ens deia el president de la UGI que aquest era el congrés dels reptes i les oportunitats. Suposo que també pensava en crisi, que em mira aquí, sí, però parlem de reptes i oportunitats. Aquest congrés de Barcelona, per què ha de servir? Quines són les expectatives? Crec que el lema explica moltes coses. Geografia per al futur comú. Quins són els reptes? Potser en podem marcar 3 per anar molt ràpids i molt breus, que anem segur malament de temps. En primer lloc, precisament el que parlàvem, la qüestió ambiental. La qüestió ha sobtat molt, no? Però quan el president Rafael Jiménez ha dit que potser és el darrer congrés que es pot fer, és perquè els geògrafs som molt conscients de l'impacte que té la nostra activitat, i una de les qüestions fonamentals és l'aviació, i una de les qüestions fonamentals precisament és l'impacte ambiental que tenen els desplaçaments. Per tant, això és una qüestió que no només neix d'aquí, sinó que és molt compartida. El nostre futur comú és això. Es porta parlant moltíssim temps a Catalunya, moltíssim temps de les àrees inundables, de les construccions en àrees inundables, dels riscos associats. És un tema que tard o d'hora s'haurà d'acabar veritablement treballant.
si veritablement apostem per un decreixement, què implica? Perquè és el model. No fa ni uns mesos encara, a mi m'han dit, amb un projecte oficial, que òbviament no citaré, però és interessant, que no podia posar la paraula de creixement, perquè m'han dit que era ideològica. No? És interessant, perquè vol dir que no es pot parlar de creixement, no es pot parlar que hem de canviar el model, hem de seguir exactament igual i reproduint el mateix model. En segon lloc, la cohesió territorial és una qüestió central en geografia, poblacions urbanes, poblacions rurals, immigració, barris, segregació, implantacions energètiques i turístiques, i en tercer lloc, precisament el que sostenia o el que intentava explicar abans. Som una petita comunitat nacional en un món molt, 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 molt incert, amb el que algú ha denominat ja des de fa més de 30 anys com geopolítica del caos. En aquest món hem de saber, hem de ser capaços d'oferir respostes per a un futur comú. Home, el nom no és gaire esperançador, eh? Geopolítica del caos, ja et quedes una mica així. Professor Nelo, molt breu, per acabar. En Valerià referia a la qüestió de les crisis, no? Una mica la funció principal de la geografia ha de ser entendre el perquè d'aquestes crisis i tractar d'oferir mitjans per tal de fer-hi front, no? Aquesta és la finalitat darrera, i nosaltres voldríem, esclar, que aquest congrés servís sobretot per això i que ho servís per fer-ho d'una manera col·laborativa. S'hi referien abans el president d'UGEO, la vicepresidenta de la Unió Geogràfica Internacional. Nosaltres vivim en un món acadèmic obsessionat amb la competitivitat i abocat molt sovint a un esforç, diguem-ne, que porta a la individualització. I en canvi, nosaltres sabem bé també, no, que la ciència essencialment és un esforç col·lectiu, és un esforç que ha de ser cooperatiu. I un congrés com aquest és una ocasió extraordinària per col·laborar, per conèixer, per fer xarxa, com se'ns deia. No? La geografia és una ciència que estudia fenòmens col·lectius. És un esforç col·lectiu i vol tenir, a més, efectes positius per la col·lectivitat. Nosaltres esperem, modestament, no, que aquest congrés sigui un pas en aquesta direcció. Segur que sí, ens han fet moltes dentetes, per tant, tothom a llegir el llibre que us acabem de presentar, Insights into the New Geography of Catalonia, que us acabem de presentar amb Valerià Paül i Oriol Nelo. Un aplaudiment per tots dos. Felicitats. I ara és el moment dels discursos institucionals d'aquesta jornada inaugural d'aquest nou Congrés UGEO a Barcelona. Per això demano que m'acompanyin a l'escenari i seguin a la taula les persones que parlaran en aquests discursos institucionals. Convidem doncs a pujar a l'excel·lentíssima senyora Teresa Cabré, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, a la senyora Maria Boigues, arquitecta en cap de l'Ajuntament de Barcelona, a l'il·lustríssim senyor Carles Ruiz Novella, president delegat de l'Àrea d'Urbanisme, Habitatge i Regeneració Urbana de la Diputació de Barcelona, al rector magnífic Joan Guàrdia Olmo, rector de la Universitat de Barcelona, i finalment l'honorable senyora Esther Capella i Ferrer, consellera de Territori de la Generalitat de Catalunya. Ara es van posant als seus llocs. I té la paraula la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, Teresa Cabré, que farà d'anfitriona durant aquests parlaments. Durant aquests parlaments oficials, així que li passo el testimoni de mestressa de cerimònies per uns minuts, senyora Teresa Cabré. Endavant, quan vulgui. Molt bé, doncs moltes gràcies. I sigueu tots molt benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Per nosaltres és un plaer d'acollir una trobada de l'envergadura d'aquest nouè congrés de l'Associació de Societats Europees de Geografia, i estem sumament satisfets de l'empenta que hi hagin pogut donar, de la vostra contribució, de les institucions que us heu coordinat per fer-lo possible, i celebrem que se celebri per primera vegada a Barcelona i al ser la primera vegada que se celebri a l'Institut d'Estudis Catalans. Poca cosa ens queda per dir a les institucions, perquè ja us ho heu dit tot, pràcticament s'ha dit tot. A bé, a mi el que, si em permeteu fer alguna reflexió, és que l'IEC acull amb molt d'interès aquesta convocatòria sobre un tema que realment
és un tema polifacètic, un tema polièdric. A mi em sorprèn quan se'm planteja, jo que vaig estudiar geografia fa 40, 50 anys, 50 o més, en el moment que un dia trobant l'Oriol Nelo li vaig preguntar, però explica'm exactament l'interès de la geografia, i aleshores m'ho va explicar. I avui en els plantejaments que heu fet, t'adones que es converteix en una mena de pedra filosofal, en una mena d'element exemplar del que és actualment la poliedricitat dels objectes d'investigació, la poliedricitat del coneixement. El coneixement no té límits. Sabem que no té límits. El coneixement no té fronteres. I, per tant, l'abordatge que nosaltres fem, perquè necessitem posar-nos límits, perquè s'ha de mesurar d'alguna manera, ens hem de centrar en algun objecte de coneixement, és precisament des d'aquesta vastitud, des d'aquesta diversitat de disciplines, i per tant des de la interdisciplinarietat, des de la transdisciplinarietat, que ens acostem a l'explicació d'alguna cosa. I la manera com heu plantejat aquest congrés, i la vastitud dels temes que vosaltres mateixos heu plantejat, m'he donat que era com un element exemplar, com he dit abans, per entendre el que és la poliedricitat dels objectes del coneixement, la poliedricitat del coneixement en si. Podem segmentar el coneixement en disciplines, però això no serà res més que una construcció social. Per tant, d'una banda la construcció social, d'altra banda allò que ens porta a la recerca, al coneixement, a les explicacions de per què succeeixen determinats fenòmens. No parlaré de l'Institut, perquè l'Oriol ja l'ha presentat molt succintament i molt bé, però sí que voldria destacar el que m'ha sorprès més d'aquest congrés. I concretament m'ha sorprès i en el fons m'enorgulleix, primer la seva magnitud, és a dir, realment un congrés que aculli 700 integrants i que a més sigui presencial és realment una cosa, una efemèride que s'ha de felicitar. En segon lloc, com us he dit abans, l'amplitud de la temàtica, aquesta poliedricitat de què he parlat abans. En tercer lloc, la gestió que feu de les llengües, que heu fet de les llengües. Jo fa un temps, parlant de la llengua de la recerca, de la possibilitat de poder-nos expressar en català, de poder expressar en català la nostra pròpia recerca, que en alguns casos, si és molt quantitativa, és relativament simple de passar-la a una llengua diferent, però que en el moment que algú es dedica a qüestions teòriques és bastant més complicat d'expressar-ho en una llengua que maneja d'una manera funcional però no és pròpiament la seva, m'he dit que a mi m'agradaria ser en aquesta institució el primer organisme que Catalunya fes possible que qualsevol científic, qualsevol tecnòleg, qualsevol expert pogués explicar a un auditori la seva recerca en català. I per això, de moment, necessitàvem un interpretador des del català cap a l'anglès. Fixeu-vos que no dic de l'anglès cap al català. A nosaltres el que ens interessaria, és poder garantir els drets lingüístics dels catalanoparlants, els drets lingüístics dels científics catalans, poder expressar la ciència en català. La gestió que heu fet de les llengües sobre la base de la interpretació, per tant, d'aquest plurilingüisme, d'aquest quadrilingüisme, i que ens puguem expressar en aquestes quatre llengües, és també un element modèlic de l'organització que heu dut a terme. I, finalment, o gairebé finalment, la presencialitat. Perquè, com deia molt bé, ara dèieu molt bé, la ciència és col·laborativa. I, evidentment, tancats dintre d'un despatx, només reflexionant, arribem fins a un límit determinat, però només en la interacció, només en la participació de la diversitat, les mirades diferents, és el que fan enriquir i donar passos realment qualitatius, no quantitatius, sinó qualitatius en l'avançament de la ciència. I jo us felicito per això,
però es voldria felicitar també, després de la presentació del llibre, per aquest intent que heu fet de mostrar què es fa en aquest país. Perquè moltes vegades no se sap, en la seva globalitat no es presenta, però moltes altres vegades som nosaltres mateixos, els científics catalans, que més aviat xuclem conceptualment el que ens diuen des de fora sense apreciar amb allò, amb aquell pensament, aquella conceptualització que s'ha generat des de dintre. La ciència situada, a fi de comptes, la situació, el context, et porta una manera de veure els fenòmens. I aquesta manera de veure els fenòmens aporta, juntament amb altres mirades que venen de contextos diferents, aquesta complementarietat de l'objecte complex que és qualsevol coneixement. Per tant, moltes gràcies per haver-ho organitzat, moltes gràcies pel treball que heu fet tots plegats, moltes gràcies a EUGEO per haver acceptat de reunir-vos a Barcelona, moltes gràcies a la Unió Geogràfica Internacional i moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí i per participar durant aquests dies d'aquesta reunió que segurament que serà molt fructífera. Sí. I ara passarem la paraula, m'han dit que ho faig jo. No, però és que jo si ho fa la moderadora, jo estic encantada, també. Ah, doncs bé, doncs ara passarem la paraula a la Maria Boigues, a la senyora Maria Boigues, arquitecta en cap de l'Ajuntament de Barcelona, bastant recent arquitecta en cap. Bastant recent, la primera dona posats a parlar de representació. Bé, primer de tot, bona tarda a... Jo em voldria afegir els agraïments de la presidenta i m'agradaria en aquesta breu intervenció primera lligar precisament a la presentació del llibre que crec que és interessant perquè aquí reconeixem, i jo vinc d'una disciplina que avui estic en franca minoria, soc arquitecta, tot i que represento el 30%, formo part d'aquest 30% de la facultat de l'autònoma, en aquest cas de geografia, i crec que hem de fer més esforços precisament per explicar-nos, perquè tenim aquesta característica d'una manera de fer. I us he de dir que tot just començat, diguem-ne, aquests 4 anys que tindré per davant, una de les meves intencions és reivindicar aquesta manera de fer. L'Oriol Nel ho deia oberta, i oberta per mi entenent que no renunciem a dir que tenim coses a dir i que les volem dir, i a més que volem tenir influència no només en els debats d'aquí, sinó en els debats globals. I per tant, diguem-ne, com a representant que em toca en aquest cas a l'Ajuntament de Barcelona, feliç de veure una sala plena de gent i a baix també, i un congrés d'aquestes dimensions discutint, perquè quan les persones ens ajuntem som capaços de crear coses increïbles. I efectivament el Valerià parlava de crisis i ara la segona part seria què li demanaria jo en aquest congrés. I en aquest congrés us he de dir que les crisis, i ara quasi us ho diria des d'inclús la meva experiència professional, les crisis no són més que... són evidències, són reflexes de que clarament amb la inèrcia no trobarem el canvi necessari. I el repte que tenim a davant, en podem dir de moltes maneres i se'n diu de moltes, però en el fons és la superació de la modernitat, un marc mental al qual el Valerià feia referència dient aquestes prefigurem concepcions d'elements, i per tant mirar per un marc mental diferent és un esforç que si no el fem col·lectivament és pràcticament impossible, perquè estem adaptats als nostres serveis, estan modulats, estan ja moldejats d'una determinada manera. Jo li demanaria a aquest congrés la capacitat de fer noves preguntes, no li demanaré respostes, perquè davant d'aquest això és complicadíssim de dir, d'aquestes situacions o fenòmens polièdrics, i l'Oriol deia, la geografia ens explica què som, i utilitzem molt, amb molta alegria la paraula complexitat, però és aquesta dificultat, tota aquesta realitat plena de matisos, més important que mai,
és fer noves preguntes o obtindrem les mateixes respostes. Posar-hi molt rigor, de fugir dels apriorismes i de tot allò après i, per tant, col·lectivament, intentar tornar a reaprendre coses que pensàvem i donàvem per segures. Si voleu, us digui per mi el que li demanaria en aquest congrés i a la disciplina com a participant i agent, diguem-ne, també de la transformació dels espais on desenvolupem la vida del que som o del que volem ser, necessitem també molta pedagogia, perquè els canvis que s'hauran de fer els haurem de saber explicar, perquè globalment no seran fàcils. I us he de dir que llegint el títol del congrés em va fer molta enveja, ara que el Congrés d'Arquitectes ha de triar tema i lema, m'ha fet molta enveja i us he de dir que el que crec que millor reflexa el que us estic demanant és la seva versió en francès, que diu la geografia al servei del nostre futur comú. Moltíssimes gràcies. Passem ara la paraula, doncs, a l'il·lustríssim senyor Carles Ruiz, diputat president de l'àrea d'Urbanisme, Habitatge i Regeneració Urbana de la Diputació de Barcelona. Endavant. Moltes gràcies, presidenta, moltes gràcies a totes les autoritats també i a totes les persones que avui estan en aquest congrés. S'ha de felicitar també per l'èxit de convocatòria que ha tingut i per l'èxit de presència que fa que utilitzem tres espais diferents en aquest institut. Molt content també de poder participar en aquest acte en representació de la Diputació de Barcelona, a més el primer acte que faig com a diputat d'Urbanisme i Regeneració Urbana de la Diputació, que és una nova àrea que hem creat precisament al fil de moltes de les coses que aquí s'han comentat, no? Del moment que estem vivint de canvis, de necessitat de replantejar el futur dels territoris, el futur de les ciutats, la manera de com comprendre el territori, com fer també estratègies que serveixin amb els temps que estem vivint, no? Per nosaltres, la Diputació, que col·labora des de fa molts anys també amb aquesta institució i amb la Societat Catalana de Geografia, lògicament és una satisfacció el poder compartir amb vosaltres aquest espai i dir-vos també que, lògicament, precisament per les circumstàncies que estem vivint i per aquesta incertesa que tenim, si d'alguna manera hem de dominar, la paraula que domina d'alguna manera el futur és la incertesa, és la incapacitat de poder definir quines tecnologies tindrem en 5 anys, quines usos socials, com seran els intercanvis, ens està canviant tot d'una manera vertiginosa i per tant hem de ser capaços de tindre respostes, de planificar, de, com ha dit abans també la Maria Buigas, de repensar i de fer coses noves i de fer coses diferents i de desfer coses que hem fet també, i això requereix de molta capacitat, molts esforços conjunts i per tant encara col·laborarem molt més i obrirem més aquesta col·laboració a molts més àmbits. Perquè com deia abans, estem en un moment d'incertesa i l'única manera de combatre la incertesa, i això ho hem vist amb el Covid, és la capacitat de tenir informació i de compartir-la, de tenir coneixement i tenir capacitat per poder articular aquest coneixement per trobar respostes ràpides a fets que no estàvem acostumats, a situacions que sorgeixen de cop i que ni les administracions, ni la societat, ni les persones teníem coneixement i hem tingut que reaccionar d'una manera immediata. L'única manera de fer front a la incertesa del futur és la capacitat de compartir, de tenir xarxes amb la informació i d'articular, per tant, respostes ràpides, no? Una incertesa que es mou amb dos tendències o dos forces que jo diria que són les més importants. Per una part, el que guia la nostra estratègia. Des dels anys 90, els ajuntaments a Catalunya i a Espanya fèiem els plans estratègics locals. Eren plans que tenien que veure amb el nostre territori, tenien que veure amb l'economia, tenien que veure amb el nostre entorn. I era la manera de planificar com creixíem amb els territoris, creixíem les comarques, creixíem les ciutats, desenvolupàvem els serveis per millorar el benestar dels ciutadans. Bé, això ha canviat radicalment. Avui l'agenda no és una agenda local. Avui el nostre referent no és la comarca del Baix Llobregat, en el cas de la meva ciutat, de Viladecans, de la qual sóc alcalde, o la Barcelona metropolitana. Avui l'agenda és una agenda global. Avui el que marca l'estratègia són preocupacions, problemes i consensos que s'han creat a nivell internacional
que situa l'agenda urbana, que situa l'objectiu de desenvolupament sostenible, i són els eixos veritables que ens estan marcant cap a on hem d'anar les ciutats, cap a on hem de signar les nostres estratègies, cap a on hem de situar el futur de les ciutats. I per tant, això és molt important d'entendre, que el marc ja no és un marc local, és un marc global, i és un marc que té uns compromisos que estem seguint ciutats de tot el món i que estem seguint països, comarques, territoris de tot el món. La segona qüestió és, lògicament, el marc de la digitalització, de les eines que tenim per fer front a això. El territori són dades. El territori són dades. A més, em comentaven, quan estava comentant la xerrada que faria, que Yves Lacoste, que és un geògraf conegut, deia que l'important era la llegenda, que era el que et permetia llegir el territori. Bé, avui tenim eines que fa 3, 4, 2 anys no teníem. La intel·ligència artificial creativa, els bessons digitals, la capacitat de generar models de les ciutats, dels territoris, que ens permetin treballar en molt poc temps solucions, de poder fer empíricament, de poder provar solucions, de poder generar nous models, no ho teníem fa uns anys. I per tant, la capacitat i la rapidesa d'informació de ciutats cada vegada més digitalitzades amb informació, on la dada és un element fonamental que tenim les administracions, ens poden ajudar molt a planificar. A planificar un futur que té a veure també amb les oportunitats del territori. Perquè al final el que estem intentant, el que estem buscant, és la igualtat d'oportunitats. La igualtat de les oportunitats de les persones i la igualtat d'oportunitats dels territoris. I quan parlem de ciutats 360, d'educació 360, quan estem parlant de smart cities, quan estem parlant d'economia circular, de sostenibilitat, de ciutats saludables, al final el que estem dient és que volem ciutats que donin oportunitats als seus habitants, que ajudin a sortir de les situacions difícils, que ajudin a reaccionar amb el seu conjunt davant d'aquestes reptes, d'aquestes situacions d'incertesa que tenim. I per tant estem pensant en que la veritable intel·ligència no està en la tecnologia, està en l'ús que les persones fem de la tecnologia. I per tant el que hem de parlar és d'aquests territoris d'oportunitats, d'aquests ciutadans i ciutadanes d'oportunitats amb oportunitats d'igualtat. I aquí la feina que podem fer des de les administracions, que podem fer des dels espais professionals, que podem fer tots i totes des de la reflexió conjunta, és clau. Per tant, és un moment clau pel vostre congrés, és un moment molt important, no només per la geografia, per pràcticament tots els àmbits de la ciència, perquè avui també el que veiem és que la ciència és transversal, que avui informa pràcticament tots els àmbits de l'economia, tots els aspectes tenen interrelació. No es pot separar com abans les activitats econòmiques, del coneixement, de la innovació, tot forma part d'una mateixa estratègia, que és l'estratègia que hem de tenir les persones per poder pensar precisament, com bé dieu, amb el lema del vostre congrés, amb el nostre futur comú. Per tant, enhorabona, que tingueu molts èxits, que reflexioneu molt i sobretot que tinguem obertes totes aquestes portes per compartir el coneixement i poder generar estratègies vàlides pels nostres territoris. Moltes gràcies. Té la paraula ara el rector magnífic de la Universitat de Barcelona, senyor Joan Guàrdia. Moltes gràcies, presidenta. Molt bona tarda a totes i a tots. Consellera, senyora Buiga, senyor Ruiz, representants de la Societat Catalana de Geografia, de la Unió Internacional i també del comitè organitzador del Congrés, moltíssimes gràcies per concedir-nos aquest espai per estar presents en aquest acte d'inauguració d'aquest tan important congrés. Vull ser explícitament breu, perquè el que importa als congressos és que comenci a caminar i per tant el més interessant està per venir. Però no resisteixo la temptació de fer tres apunts, també insisteixo, molt, molt breus. El primer, en nom de la Universitat de Barcelona, el que tinc l'orgull i l'honor de representar, donar les gràcies perquè tota iniciativa que posi la ciència en el centre del debat és una iniciativa que, sigui quin sigui la perspectiva, ens fa una mica millors a tots i a totes de forma col·lectiva. Les iniciatives
És veritat que porten el nom de les institucions, però al capdavall és una feina de persones. I em permetran que faci un cert exercici de solipsisme i doni les gràcies als meus companys i companyes de la Facultat de Geografia i Història del Departament que han contribuït al mateix temps que les persones implicades a la Societat Catalana de Geografia, a l'IEC, a la Unió Internacional, i d'una forma molt explícita també els meus companys i companyes de les universitats germanes que han fet possible aquest exercici col·lectiu de ciència. Insisteixo, tota iniciativa porta rètols institucionals, però al capdavall i a sota i en nom de persones concretes que mereixen el nostre reconeixement. La segona qüestió és que algú pot pensar que, esclar, per un universitari com jo, com molts de vostès, estar en la seu de la inauguració d'un congrés és com estar un peix dins de l'aigua. I és evident, i és així. Aquest és territori conegut, això és casa. Perquè, de fet, la geografia, malgrat el que ja s'ha dit, deixi'm-la que recordi que l'atenció, globalització, territori i localització no està resolta. I que vostès, que són geògrafs, jo que no ho soc i escolto atentament, he recollit amb les seves intervencions inicials la paraula territori 48 vegades. Perquè si em dedico als números. Per tant, quan un grapat de gent experta en un discurs inaugural planteja des diverses opcions i formes 48 vegades la paraula territori, vol dir que alguna cosa tenim a sobre de la taula que cal debatre. I la tercera, la senyora Boix ha fet una referència, crec, molt, molt interessant, parlava de la complexitat, efectivament. La solució dels problemes que la ciència aborda en aquests moments, probablement, des de l'àmbit dels sistemes complexos, pot ser una manera teòrica d'abordar la variabilitat que no sabem explicar. La conducta humana és diversa i complexa, i si l'embolcallem del context en el que es produeix, encara més. Però és que fornir i vestir un congrés en el que es debat, el que es pretén debatre avui aquí, en els propers dies, no és gens irrelevant. I no ho és no només per l'objecte d'estudi metodològicament parlant, sinó no ho és perquè vivim temps convulsos. Ja s'ha dit, el doctor Nel ho ha fet referència. Ho ha escrit i ho ha dit. Vivim temps convulsos, on el criteri de la ciència es posa en qüestió, on el criteri d'allò que intentem establir com a regularitat i sistema sobre allò que no coneixem es posa en qüestió. Quan les respostes a les necessitats humanes a vegades ve presidida per la precipitació, l'interès i, si no, la improvisació. Per tant, la ciència és la resposta al debat de quin és el futur. I vull acabar posant en valor, com deia també la senyora Boigues, envejant el lema del Congrés. Perquè fixin-se en quina frase tan curta resumeixen tantes coses, perquè podríem dir geografia per al nostre futur comú. Molt bé, doncs canviïn geografia per ciència. I fixin-se la diferència que hi ha entre tenir el comú o deixar-lo de tenir. De manera que simplement amb 6 paraules han sigut capaços d'incorporar la complexitat i la diversitat del repte que la humanitat té per davant, que és saber què oferir a les noves generacions en un món canviant, energètica i climàticament fràgil, amb valors no perdurables i amb la presència d'una tecnologia que no sabem acabar de digerir. Si la ciència no és la resposta, difícil tenim el mirar al futur. De manera que en nom de la Universitat de Barcelona, insisteixo, la que tinc l'orgull i l'honor de representar, i m'atreveixo a assumir de la resta de companys i companyes de les universitats germanes, gràcies per l'espai que han dibuixat, gràcies per fer-ho possible. Estarem amatents del contingut de les seves anàlisis i debats i, evidentment, intentarem aprendre. Perquè aquí sí que cal posar llum a la foscor. Moltíssimes gràcies. Bé, i tancarà aquest capítol
de l'estructura d'inauguració institucional, l'honorable senyora Esther Capella, consellera de Territori de la Generalitat de Catalunya. Molt bona tarda, molt bon vespre ja. Moltíssimes gràcies, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, arquitecte en cap de l'Ajuntament de Barcelona, la primera arquitecta en cap, m'agrada recordar-ho cada vegada que tinc oportunitat, diputat president de l'àrea d'Urbanisme, Habitatge i Regeneració Urbana de la Diputació de Barcelona i alcalde de Viladecans, rector de la Universitat de Barcelona, autoritats, la resta d'autoritats, senyores i senyors. En primer lloc, voldria agrair la invitació per part d'UGEO i la seva aposta per celebrar aquest congrés a Catalunya. En segon lloc, voldria fer extensiu el meu agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Societat Catalana de Geografia per l'esforç d'organitzar enguany aquest important congrés i per la seva tasca diària i quotidiana per la cultura i la difusió del coneixement a Catalunya. Llengua, cultura i ciència. Per tant, moltíssimes gràcies. Torno a reiterar l'agraïment a l'IEC. 760 assistents, 46 països representats a través de cada un o gran part de cada part d'aquests assistents, 120 sessions i el català també com a llengua vehicular d'aquest congrés. Déu-n'hi-do. I per tant, moltíssimes gràcies. En nom del govern, en nom del govern de Catalunya, sigueu benvingudes i benvinguts totes les persones que passareu aquests dies al nostre país. Espero que tingueu una molt bona estada i que tingueu l'oportunitat de gaudir de la nostra terra, sobretot de la capital del nostre país, Barcelona, del nostre paisatge, de la nostra cultura i sobretot del contacte amb la gent d'aquest país. Com a responsable del departament que executa les polítiques territorials, que va adreçada al territori, del govern, en aquest cas de les polítiques territorials del govern de Catalunya, aquest congrés és una oportunitat per fer-vos un agraïment, per tant, de nou agrair-vos la contribució que la geografia fa al coneixement i a la comprensió del territori, a les seves dinàmiques i també com l'hem d'endreçar, com l'hem d'ordenar i com l'hem de cosir. A mi m'agrada parlar de cosir, perquè durant molt temps, quan hem intervingut en el territori, hem acostumat a fracturar-lo. Hem generat unes infraestructures que ens han descosit, que han generat murs, que han generat fractures a ciutats, a pobles, a viles del nostre país. Bé, des del govern entenem el territori sempre com un espai comú, com un element col·lectiu per naturalesa. El territori, ara diré una cosa que potser no agrada, però al final és un taulell de joc que determina sobretot, i insisteixo en aquesta qüestió, i ho he dit moltes vegades al llarg d'aquests tot just tres mesos que soc consellera de territori, que determina els drets de les persones i que l'hem de posar al servei d'un objectiu final que al final és, no és una altra cosa, que millorar la vida de tots plegats, de cadascú de nosaltres, però sobre el prisma de garantir drets. Un taulell en el que es contraposen doncs, multitud d'interessos. Abans en parlàvem, no? Hem de parlar de creixement, hem de parlar de creixement, hem de parlar de desplegament de noves infraestructures, hem de deixar de parlar d'ampliar infraestructures. En definitiva, són temes cabdals i que, per tant, representen també aquesta contraposició permanent. No, no tothom estem d'acord com s'ha d'ordenar, com hem de cosir el territori, com hem de fer possible que el cosir, ordenar, planificar, pensar el territori, que en definitiva és on nosaltres assentem el nostre país, doncs serveixi per garantir drets. Dic també una cosa que pot sobtar, que el Departament de Territori és el departament més social del govern, perquè els nostres reptes principals són garantir una llar digna per a tothom, abans es parlava de desnonaments, és a dir, garantir que l'habitatge esdevingui un dret i que sigui un dret fonamental, garantir l'accessibilitat, garantir la mobilitat, garantir l'equilibri territorial, les oportunitats per a tothom en el marc d'un país i unes ciutats i pobles que han de ser sostenibles, amb vitalitat i amb respecte també per les nostres herències culturals. Com a jurista, aquí sí que estic en minoria, segurament, com a jurista, reconec la importància també de dotar-nos d'una legislació moderna i ajustada a les necessitats per respondre doncs, a aquests grans reptes.
Però aquesta mirada jurídica, com la mirada de l'arquitectura, com la mirada de l'enginyeria, necessiten també la vostra mirada, la mirada de la geografia. Una mirada des de les diferents perspectives de la geografia, de la més física a la més humana, perquè també analitzeu aquesta part de les societats humanes. Una mirada àmplia i integradora que ens permet també entendre les diferents dinàmiques territorials i avaluar també l'impacte que les polítiques públiques fan i determinen en el territori i sobretot en les persones, o al mateix temps, perquè el que fem en el territori impacta en les persones i garanteix o no garanteix drets. Llegia el programa d'aquests dies del Congrés i he pogut comprovar que parleu de moltes coses, de molts temes i moltes temàtiques, de sostenibilitat, de resiliència, de refugis climàtics, de nomadisme digital, de patrimoni, de ruralitat, no? D'aquestes noves ruralitats, però també del que representa la nostra realitat doncs, rural, d'habitatge social, de turisme, de segregació, de fronteres, de conflictes, de crisi energètica, jo diria de moltes crisis. Les crisis sempre són oportunitats, a vegades també les paraules els hi donem un contingut negre, nefast, però a vegades les crisis són les grans oportunitats per abordar doncs el que no ens atrevim a abordar en moments de certa calma o de certa tranquil·litat, conflictes, crisi energètica, micromobilitat, alimentació. Parleu també de gènere, no? Que, gènere, parlant de gènere, jo penso en feminismes, penso com també hem de pensar quan dibuixem i ordenem el país, doncs, com les dones ens movem, com les dones vivim, com les dones hem estat també doncs, aïllades del que representa la planificació, l'ordenació, el pensar el país del futur. Parleu de despoblament, d'aigua, d'incendis, de comerç, d'art, d'Instagram, de mapificació, de sèries de televisió, de sentiment de pertinença, perquè abans ho deia el rector, si no ho he entès malament, parlem de territori perquè som part d'un espai que ens aguanta físicament i en el que ens sentim, diria jo, segurs. I després podem parlar de tot allò que ens supera i el món global, però és evident que tots estem ubicats en un espai físic. Tots aquests aspectes són rellevants per dissenyar, per desplegar les polítiques públiques, deixeu-me que torni a remar cap a casa, del Departament de Territori, però del conjunt del govern. I per tant, les hem de tenir en compte, us hem d'escoltar i hem de ser doncs, permeables a tot allò que ens feu arribar. El territori importa, el lloc importa. El territori és un element determinant per al conjunt de les polítiques públiques i per tant, com deia abans, per generar drets per a les persones que hi viuen. I malgrat parlem de digitalització, d'innovació tecnològica, d'intel·ligència artificial, de moltes altres coses, el territori segueix sent un element absolutament determinant del nostre futur, també perquè determina com som nosaltres, vull dir, podem lluitar contra això. Som també doncs, on hem viscut, on hem nascut, on hem viscut els primers anys de la nostra vida, ens determina també la nostra vida, els rius que hem vist, les muntanyes que hem pogut gaudir, els paisatges que no hem tingut, també ens determina per allò que volem fer quan ens fem o quan pensem que el territori ens limita. Per tant, el territori importa. Per prendre decisions, doncs, pels propers 20, a mi m'agrada parlar sempre de fer-nos horitzons a llarg termini, però també en el curt, i el curt a vegades són els 20, els 30, els 40, els 50 anys, per decidir doncs, les principals accions polítiques, però també les principals inversions estratègiques. I quan parlo d'inversions, parlo d'allò que garanteix drets. I parlo d'habitatge assequible per a tothom, de trens que arribin a l'hora, i parlo també de mobilitat diferent, doncs, no únicament trens, autobusos, també doncs, hem après la pandèmia, la Covid ens ha ensenyat que caminar doncs, també ajuda a pensar, mireu, això ja ho deien abans, ho deien fa 100 anys no? o molt abans, caminar estructura, caminar ajuda a pensar i a més genera salut. I avui parlàvem, i faig un incís i vaig acabant,
avui que explicàvem que posàvem en funcionament nous autobusos interurbans i, per tant, algun adreçat directament a la Universitat Autònoma de Barcelona per donar cobertura a les necessitats dels estudiants. Em preguntava un periodista que havia, sobretot en l'àmbit de Barcelona Ciutat, que havien baixat els usuaris de metro i autobús. Jo li deia, és que la Covid també ha modificat hàbits. Barcelona és una ciutat de dimensions humanes que permet que determinats recorreguts es facin a peu. Per tant, quan parlem de mobilitat, també parlem d'altres mobilitats, com caminem nosaltres, com anem en bicicleta, no? I per tant, vies ciclades, etc. Per tant, per planificar tot això que deia, ens cal anàlisi, perspectiva, prospectiva, mirada global i avaluació de totes les polítiques públiques. Avaluem tot allò que fem, perquè també això ens dona resposta a moltes coses que a vegades no acabem d'entendre. I de tot això, des de la geografia, ens oferiu aportacions importants o molt importants. Un agraïment, doncs, a la tasca que feu per entendre, per explicar les dinàmiques territorials i fer que el territori, les nostres ciutats, les nostres viles i els nostres pobles esdevinguin cada dia més espais que garanteixen els drets de tota la ciutadania. Comptem amb les vostres aportacions per fer front a aquest gran repte que tenim com a país i com a ciutadans i ciutadanes, i gràcies de nou a l'Institut d'Estudis Catalans per tantes coses, per tantíssimes coses, no? Per aquesta estructura que tenim, doncs, que, com deia abans, que és llengua, cultura i coneixement o ciència. Afegeixo coneixement, presidenta, sí, sí. Que és, en definitiva, com també deia el rector, ciència. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies, doncs, a les autoritats que han participat d'aquesta presentació oficial. Els demano que no es moguin de la taula perquè tenim una, no sé si de sorpresa final, de fet aquí ara s'està manifestant una mica, m'estan fent una mica d'espoiler del que passarà aquí. Dia el rector de la Universitat de Barcelona que la consellera ha fulminat el rècord de les mencions a territori, per alguna cosa és la consellera de territori, que ja sabem que és la paraula, el hashtag que acompanya el hashtag oficial del Congrés en aquesta inauguració. Mireu, com a bons anfitrions i anfitriones, us volem ensenyar un bocinet de la nostra cultura, que és mil·lenària i és molt rica, igual que la nostra llengua, i quina millor manera de fer-ho que amb la nostra música. Per tant, hem fet un encàrrec molt especial, algú que també és molt especial, l'etnomusicòleg Jaume Iats i Abellà, que és primer nacional de cultura popular, o va ser l'any 2012, i director del grup NOC. Quin encàrrec li hem fet? Doncs he fet un encàrrec perquè aquest vespre ens oferissin una passejada musical que dibuixi la geografia de parla catalana i ens connecti amb la nostra cultura més tradicional, allò que ens defineix. Mireu a la pantalla, a partir d'ara s'anirà projectant un text en anglès per cada cançó, amb la localització al mapa del domini lingüístic català, tranquils que continua la traducció simultània, mentre els músics fan l'explicació en català, que també tindrà aquesta traducció. Veureu que l'escena, el centre de l'escena, se situa... Ui, aquest... Ah, les pantalles, aquest soroll que sento de cop, no? Perfecte. L'escena se situa al centre d'aquesta nostra sala per acústica. Per tant, les persones que esteu a la part de davant us heu de girar si voleu veure els quatre integrants del grup NOC, que si no agafeu tortícolis, gireu-vos una mica, que val la pena escoltar-los. Per tant, rebem amb un fort aplaudiment el grup NOC. Que regue es fa.
Bon vespre. Diu que hem d'anar ràpid, ja anirem ràpid. Som quatre cançonetes i prou. Som el grup NOC, cantem polifonies tradicionals. Allà hi ha una explicació més o menys en anglès que diu que l'aigua és la vida i que sense l'aigua, això del territori que estàvem parlant, no cal ni que en parlem. L'aigua és la base de tots i, per tant, nosaltres comencem les nostres actuacions amb allò necessari, que és demanant a la Mare de Déu que faci ploure, tal com ho feien els antics habitants del poble de Petrés, al País Valencià, i bueno, llavors ja si de cas negociarem amb el departament corresponent a veure si ens subvencionen perquè els concerts puguem començar cantant, sempre demanant l'aigua, perquè si no no tenim res, ni territori, ni país, ni res. Bé, a continuació, ràpidament, passem de la Selva a l'aigua al Cant de la Sibil·la. El Cant de la Sibil·la és una de les grans tradicions de la nit de Nadal que s'ha conservat a l'illa de Mallorca, però que també té l'illa de Sardenya, a l'Alguer, i també té records antics com una polifonia, en aquest cas, que cantarem de Gandia. Per tant, farem una barreja d'aquesta profecia de l'Apocalipsi de la nit de Nadal cantada amb una melodia de Mallorca i amb aquesta polifonia del segle XVI de la Basílica de Gandia. Antigament es cantava simplement a tots els països catalans i a molts altres llocs del Mediterrani, però el Concili de Trento ho va prohibir i a Mallorca no van creure i ho van continuar cantant. Un rei viu.
Bé, i ràpidament, ràpidament ens anem del Camp de la Sibil·la al nord, al poble de Garriguella. Sant Gil va ser el divendres passat, el dia 1, i els pastors que baixaven de la muntanya i els joves del poble, que no estaven convidats, van començar a ballar i van acabar a Pinyes l'any 1820. Això ho cantem perquè a vegades ens diuen que cantem coses que són tradicions i a nosaltres ens agrada dir que les tradicions no són per conservar-les, són per saber si ens interessa conservar-les. En aquest cas, la tradició de Garriguella d'anar a Pinyes als joves del poble es veu que es va fer tan tradicional que ve cap allà l'any 1997 l'alcalde i els regidors també van anar a Pinyes i van acabar a davant del jutjat i els van condemnar tots, uns i altres. Bé, per tant, és simplement per dir als del poble de Garriguella, canteu les cançons que us recorden i així sabreu que hi ha tradicions que no cal conservar-les. Sant Gil era un diumenge. Sant Gil n'era diumenge l'any 1820, fan festa a Garriguella pel gloriós Sant Gil. Feien festa major, tots són gent de Sarró, però els de Garriguella no els convidaren, no. Quan ells van arribar i se'n posen a tocar quatre pics de pavana com és estil d'allà. Guitarres van tocant, panderos van sonant, fent-ne dues músiques amb el paper a les mans. La dona d'en Batista que estava en el Raval l'haguessin escanyada, no haguera cridat tant.
enmig del Vall Cerdà. Raons farem buscar, després de les paraules cops de puny van armar. L'hereu Puigdegullana fou el més atrevit, enmig de la batalla va caure esmortuït. Quan se va retornar, se volia aixecar, però sang li faltava i a terra va quedar. Sant Gil nega un diumenge l'any 1820, fan festa Garriguella pel gloriós Sant Gil. És ben apropiat, el gran Sant Gil abat, també pel mal d'orelles, també pel mal de cap. Bé, i ja per acabar... I bé, ja per acabar, perquè fora ens esperen, una que és... És el hit, és el, durant 500 anys ha estat el cant més cantat a tot el país, a milers d'esglésies, amb una tonada a vegades diferent, a vegades semblant, però que sabem que es va crear probablement a València a finals del segle XV, cap allà al 1470 i pico, i que són els goigs de la Mare de Déu del Roser, que d'alguna manera allà hi ha una pintura que teniu la representació, diguem-ne, que li aniria bé amb aquest cant. El goig del Mare del Roser. Vostres goigs amb gran plaer cantarem, Verge Maria. Puig la vostra senyoria és la Verge del Roser. Déu plantar dins vos, senyora, el roser molt excel·lent. Quan us feu mereixedora de concebre el curament, donant fe al missatger que del cel us tramatia. Déu lo pare que volia, vos sou Mare del Roser. Reparada la gran terra de l'Adam per mort cruel, trasplantat fou de la terra lo roser de la nou. Gran poder el partit no us entristia, contemplant Déu com rebia el gran goig del Sant Roser. Vostra vida ja acabada, lo major dels goigs sentit. Quan a Déu sou presentada, triomfant en paradis. Qui, senyora, us vulgué fer del gran or que posseïa, col·locant-vos com devia sota l'ombra del roser. Puig, mostreu vostre poder fent miracles cada dia. Preserveu, Verge Maria, els frares del roser. Moltes gràcies. Moltes gràcies al grup NOC per aquestes magnífiques polifonies tradicionals catalanes i en Jaume Iats, el seu director.
Demanem disculpes a les altres dues sales, al pati i a l'altra sala no ens escoltaven perquè sembla que no els ha arribat massa bé les polifonies, per tant, escolteu, us convido que entabaix al pati ara que tindrem un moment de germanor. Pobres, diu algú, no. Jo sé que ells ja tenien intenció de fer-ho. Això ja està tot pactat, tot i que sembli improvisat, perquè sabeu que la cultura catalana és rica i el que farem ara per acabar, diguem, de rodonir aquesta inauguració és brindar, fer una mica d'aperitiu, el que en català diem una xefla, i les xefles a Catalunya s'acompanyen de menjar i de música. Per tant, ho reproduirem d'aquí molt poquet al pati de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies per acompanyar-nos, a les autoritats, a totes les persones congressistes que heu vingut aquí. Us desitgem que aquest primer congrés EUGEO que se celebra a la ciutat de Barcelona sigui tot un èxit. Moltes gràcies i bon congrés. Gràcies.